Els veïns de Santpedor majors de 16 anys estan cridats a les urnes aquest mateix diumenge per decidir si volen o no el retorn de les baquetes al municipi per la festa major. Avui al torn de tarda parlarem tant amb els partidaris del retorn d'aquest acte com també amb el col·lectiu que hi està en contra. Per tant, el que hem de fer ara és tornar cap a Santpedor i saludar la nostra companya, la Laia Cerarols. Laia, bona tarda. A quina pregunta hauran de respondre els veïns de Santpedor aquest diumenge? Bona tarda de nou, Sergi. Doncs els veïns majors de 16 anys de Santpedor, com bé deies, diumenge hauran de respondre a la següent pregunta. Santpedor ha de recuperar les baquetes? Aquesta és la pregunta que hauran de respondre. I avui qui ens acompanya en directe són els promotors d'aquest acte. Francesc, bona tarda. Molt bona tarda. Francesc, per què decidiu demanar a l'Ajuntament, després d'aquests 3 anys, tornar a votar? Doncs perquè després de la consulta que va haver-hi el 2019, ha sortit un resultat desfavorable per nosaltres i al ser una tradició molt arraigada nostra, hi va haver molta gent que ens trobàvem pel carrer i ens demanaven si hi havia alguna forma, si hi havia com fer-ho per poder recuperar aquesta festa. No? Llavors nosaltres el que vam fer és buscar i vam trobar el tema aquest de la llei de consulta i recollir un punt de signatures. És el que hem fet, no? Tirar-lo endavant durant aquest mes passat. Durant un mes heu recollit més signatures de les que eren necessàries. Sí, gairebé el doble, unes 1.110. Quins són els passos que també heu hagut de fer a banda de recollir aquestes signatures? Quin ha estat el següent pas per arribar a diumenge, dia 18? No, doncs, de passos cap, en el sentit de hem fet campanya, hem avisat a la gent i no, el fet és el de hem recollit la signatura, que vam presentar a l'Ajuntament i dissabte sí que vau celebrar una trobada. I dissabte vam fer una trobada, sí, hem fet, per exemple, hem ficat una pancarta aquí a l'entrada del poble, hem fet aquí a la plaça de Catalunya, vam fer una festa amb una botifarrada popular, on vam fer diferents actes, tant pels joves, pels grans i pels petits. Veurem imatges a pantalla de què són les baquetes de Santpedor, que és aquest acte que formava part de la Festa Major fins l'any 2019. Però pels espectadors que no siguin del Baix, expliquem què suposa per Santpedor aquest acte. Doncs és una tradició. Per nosaltres és el punt més important de la festa, no? La festa més important d'aquest poble, doncs l'acte més multitudinari per tots. Aquí durant el camp es van anar començant amb les penyes i tot el rotllo, i nosaltres és el principal, no? Una tradició nostra. És un acte de festa major, ha estat un acte fins al 2019 que tots els anys portava certa polèmica, tant col·lectius des d'arreu de Catalunya, que sempre parlaven d'aquest acte de les baquetes de Santpedor. Expliquem quins són els protocols que seguiu per fer-ho tot correctament. Bé, nosaltres al cap i a la fi ens regim amb la llei de regulació de les festes tradicionals en vol. Nosaltres seguim la llei i ja la seguim abans de quan es va aprovar aquesta llei, ja fèiem aquests passos. Pues, que tot estigui bé, que vinguin els inspectors a mirar que la plaça estigui bé, els veterinaris, que tot funcioni, que els animals no tinguin cap problema, i llavors si hi hagués algú, doncs sempre els veterinaris són els que avisen i això, però nosaltres mai hem tingut cap problema. I això és el que ens avala, no? Que no hem tingut mai cap expedient regulador en contra de la festa de bous aquí a Santpedor. Diumenge Santpedor està cridat a les urnes. Com han estat aquests dies de campanya i què n'espereu d'aquest diumenge? Bé, els dies de campanya la veritat és que han estat molt bé. Vam tenir una gran participació el dissabte passat amb la festa aquesta que vam muntar, gairebé 1 miler de persones. Creiem que la gent aquest cop sí que s'animarà a votar, perquè sí que és el que va passar també, que a la consulta anterior molta gent, al ser l'acte més tradicional, amb més gent, molta gent es va confiar que això, la consulta tiraria endavant i no tindríem cap tipus de problema, no? Doncs llavors, el que et deia, la gent esperem que vingui, que tothom vingui a votar, que la gent pensi en la festa que ha sigut per nosaltres i que votin que sí, evidentment. Han estat tres festes majors sense baquetes. Com l'heu viscut al poble, una festa major tan vostra sense que estigui del poble? Bé, també s'ha de dir que els dos primers anys, el 2020 i el 2021, han sigut unes festes majors normals, amb el tema de la pandèmia que hi ha hagut, restriccions per tot arreu, no es podien fer actes on hi hagués molta gent aglomerada, no. I els nostres, com que hi venia molta gent, no l'hem pogut tirar endavant, no? Aquesta festa major passada ha sigut atípica. Per nosaltres ha sigut atípica, l'hem trobat a faltar. No hi és, l'essència de la festa major l'hem perduda totalment en aquest sentit. I el que volem és això, recuperar-la, una festa major per tothom.
Francesc, gràcies per explicar-nos-ho avui al Torn de Tarda, gràcies també a tots els promotors que t'acompanyen. Hem parlat, Guillem, amb els promotors de la consulta a favor del retorn de les baquetes, però seguim dedicant una part del Torn de Tarda a parlar d'aquest acte de celebració de la Festa Major de Sant Pedor, oi?